Bé, en tot cas, nosaltres no votarem com el nostre grup a l'àrea metropolitana, tot i que teníem l'argumentari és el mateix a la Diputació. Tenim l'argumentari és el mateix i ens permetria votar a favor o en contra. Després explicaré perquè crec que la Diputació el nostre grup va votar diferent. No m'allargaré. Comparteixo bastant la intervenció que ha fet el company d'Iniciativa, el Ramon. Compartim l'estat que la Generalitat assumeixi les seves obligacions, la Generalitat i qualsevol administració que té unes obligacions, totalment. I, a més, creiem que aquesta franja del 0-3, massa sovint no arreglada, que a vegades sembla més un aparcament de nens perquè els pares puguin treballar, doncs hauria de ser com la resta de l'educació que nosaltres defensem, com a accés universal, gratuït i de qualitat. I a dia d'avui el que és evident és que aquesta demanda no està coberta i cal garantir-ho. Això el que a nosaltres ens motiva, malgrat desavinença amb el text de la moció i el rerefons, el que ens motiva a votar afirmativament. Malgrat que tampoc seria, com en tantes coses que votem, seria una mesura transitòria, aprovant això no serà la solució total perquè encara no haurem assolit aquesta universalització d'accés que nosaltres preconem. En tot cas, el Pere ha fet referència al vot, l'abstenció del nostre grup. Jo avui he parlat amb la companya que va fer la intervenció i hem estat mirant per què. Clar, nosaltres votarem a favor perquè estem d'acord amb el rerefons, però sí que hem vist un xic d'oportunisme en la moció perquè, clar, la presidenta del PSC parla de retallades salvatges discriminatòries que són certes, que són totalment certes, perquè el govern d'Artur Mas i nosaltres, perdó, però són poc sospitosos la CUP de ser amics d'Artur Mas. El govern d'Artur Mas va fer unes retallades brutals, però, i ho sap el que li vaig dir, les retallades de l'estat espanyol, el president Sánchez Zapatero, quan van començar, 50.000 milions, i les retallades de Catalunya, quan van començar, el president de Montilla. Tots retallen, ho dic per no entrar a la guerra de... O sigui, nosaltres ens han fet dubtar això. Retallades salvatges i discriminatòries, cert, però les que van fer vostès també. I no dic el partit perquè és que tothom que està manant, els que queden l'austeritat, que fins ara són tots, tenen les mateixes responsabilitats. I això és el que ens ha fet dubtar una miqueta. I finalment, si l'haguéssim debatut fa uns mesos, o potser d'aquí uns mesos, potser és diferent, però ara mateix la Generalitat està intervinguda amb el seu suport, això també ens ha fet dubtar, i potser aleshores, si volen demanar coses a la Generalitat que compleixi els seus compromisos, hauran de parlar amb els seus socis de la tropa del 155, els de Ciutadans i PP, i compleixen els compromisos de la Generalitat, perquè a dia d'avui, gràcies al seu suport, entre altres, la Generalitat no pot complir ni aquests compromisos ni cap altre.